dels maquis? Quina relació en teniu o que coneixeu? El sogre, junt amb la seva família, van anar cap a França. Sí. I a França van organitzar els maquis, que deien allà. Quan la França va estar ocupada pels alemans, doncs els espanyols, que deien ells, se van, com si diguéssim, agrupar i fent de maqui. I eren els que feien més sabotatges als alemans. I aquest xicot, doncs... Portava... Qui era aquest xicot? Aquest xicot era un nebot d'un sogre, com si diguéssim. Era un fill d'una germana de la sogra. D'aquí Capçanes? D'aquí Capçanes. Ramon Marco Ferrer. Era Ramon Marco. I jo tenia 17 o 18 anys. I allà ajudava els maquis i els portava recados, els papers, els va fer aquí, feu allà. I els va portar en aquesta masia, que els van agafar. I va anar la nit abans a dir-los que marxessin, que els havien denunciat. Diu, marxeu perquè si no se us han denunciat i us agafaran. Bueno, doncs ja marxarem demà al dematí. I ell se va quedar allà xerrant amb ells, i bueno, demà al dematí marxarem. Però va resultar que el dematí ja estaven rodejats. Van provar d'escapar i gent, el primer que sortia doncs ho pelaven, perquè estava tot tombat de soldats alemans. Llavors doncs se van entregar, els van matar, els van agafar, al cap de 3 dies els van afusellar, sense cap judici ni res, els van agafar, els van pelar. I ja tenia ell 18 o 19 anys. No? Aquest noi. Quan el van matar 21. Era d'aquí Capçanes, ja. 21 anys. Però el sogre m'explicava que els que feien més sabotatges eren els espanyols que hi havia allà, els maquis que es van tirar al bosc. I els agafaven, els alemans, diu, agafaven a tots els espanyols, els sortien amb un tren d'aquesta zona i els enviaven a una altra zona. Però resultava que quan arribava el tren allà no hi havia ningú, ja se'ls havien escapat. I es queixaven i deien, cony, si agafem els francesos i no es mogueu d'aquí, no es mouen. En canvi, els espanyols, quan aniran no els moguis, ja no en queda cap. No els podien a cap d'allà mai. I són els que van fer més mal els sabotatges a dins de la França. Aquests són els maquis, pràcticament ja. Tots espanyols. També van vindre aquí els maquis a fer la guerra, que es pensaven que hi hauria una revolució. I no va passar. I aquí Capçanes van matar 2. Aquí? Aquí. Van anar a una masia, a Mas d'en Pere Blanc, que diuen, per allà són els Guiamets. Hi havia en Masover, i s'hi van presentar 3 maquis, i els van demanar acolliment perquè els donessin menjar. I se'n van enterar aquí el sometent, i van anar cap allà, el van rodejar el mas, però se'n van donar compte els maquis i es van escapar. Un se va poder escapar. I els altres, esperant un que va fer el romancer, resulta que quan se'n va donar compte ja el van agafar. Van agafar 2. Un, el que esperava el romancer i el romancer. I un se va escapar. Els que el van agafar, llavors el van portar cap al poble, se'n va fer càrrec de Guàrdia Civil i li van aplicar la llei de fuga, que diuen. Els van prendre i els van portar morts cap al cementiri. Yeah. I durant uns anys, doncs, tenia per Tots Sants i això, sempre hi havia rams de flors i no sabia mai ningú que els hi portava. I era aquesta dona. Ella. Sí. És molt cementiriós, no li agrada el cementiri. Això. I aquella cada any, quan anava a arreglar els seus, inclús hi deixava un pom de flors. Els maquis. Aquests maquis que hi havia. Ara em diu que ha anat a buscar el retrato de... Que al cap d'uns anys, quan se va acabar tot, a la transició van fer cap gent de fora a fer un homenatge a aquests maquis i van fer com una festa i això. Ja. Ara ja estan allí tots com si diguéssim respectats, perquè de moment estaven colgats com si fos un gos. Vale. Aquí què tenim, doncs, Abdon? La placa de... Dels que deien llavors maquis, 2 maquis que van agafar aquí al poble, sí. I la Guàrdia Civil els va matar, aplicant-li la llei de fuga, que diuen, que és que diuen, aneu caminant i quan són allà els maten. Okay. Llavors amb un carro els van portar cap aquí i els van colgar a terra, estan colgats a terra.
I ja els van fer aquesta placa d'homenatge. Una colla d'any, mentre arribava el franquisme, doncs aquí no en feia cas ningú, però cada any, per Tots Sants, hi havia un pom de flors. Que ningú sabia que el posava. Ningú sabia que hi posava. No deien, cony, em posen pom de flors. No? Però hi era una senyora de Capçanes, que venia, que visitava el cementiri molt sovint i li posava el pomat a les flors. I aquesta senyora qui era? Aquella senyora era la meva dona. Com se diu? La Rosa Pena. Rosa Pena Ferrés, diu. De quina casa? De casa de Cal Pere Toni. Cal Pere Toni. Que era roja, era molt roja. És? I clar, com que era tan roja, considerava que eren els companys seus aquests homes. O fills, quasi fills seus, yeah. Que eren joves seus. Molt bé. I d'on eren ells? No se sap d'on eren? No ho sé, no ho sé. No ho sabeu. No ho sé d'on eren. Jo sí que no ho sé.